L'aparició dels grups escolars Baixeres, Pere Vila, Lluís Vives, l'Escola del Mar i tants altres suposen una autèntica revolució a la ciutat, promovent una nova forma de concebre l'educació a l'aire lliure, en llibertat, basant-se en uns principis que compartim plenament avui en dia. Una educació digna i de qualitat per a tothom. L'educació és clarament una prioritat d'aquesta ciutat. Apostem per una educació pública, catalana, innovadora i de qualitat, que transmeti valors, coneixements i competències al llarg de la vida. Una educació inclusiva, que no discrimini ningú i que ensenyi a no discriminar.